Aquí construyen un valo per l'antena dipolo de 11 metres que acabo de provar. És un dipolo tancat i està funcionant amb un... Aquest és un 6.1. Això, a veure, aquí tenim un braç de l'antena, aquí va l'altre braç. Aquest va a massa, en el connector, i aquest en el connector PL. Aquest va soldat en aquí i s'inserta a la tercera volta, vale? Aquí és 16 voltes. Aquest cable surt d'aquí, és aquest, vale? Aquest és aquest, i aquest a massa, aquest van aquí, i aquest van aquí, vale? El 4.1, això, perdó, és fet amb tubo de 25, el 4.1 és fet amb tubo de 32 mil·límetres, hi ha 13 voltes, aquest n'hi ha 16, i aviam, al 4.1 tenim la massa, un borne de l'antena, aquest aniria aquí, i a la vegada surt i va a l'antena, va al borne, per ser un 4.1. Aquest és un 6.1. Un 6.1 que va aquí, aquí, aquí. Vale. Resulta que amb aquest valo no aconsegueixo baixar la ROE de 1,5, 1,7 cap a 2 i no acaba d'anar bé. L'antena està funcionant amb el 4.1 i aquí amb l'antena de càrrega me donava molta ROE. Un cop instal·lat, l'antena està a baixa altura, o sigui l'antena, un dipolo tancat són 300 ohms, i a baixa altura baixa la impedància, pot ser que siguin 200 i per això m'ho va bé, el 4.1 és adequat per 200 ohms. Bueno, com que això no me funciona, doncs he buscat per la web i he trobat, que ja deixaré l'enllaç a la descripció del vídeo, he trobat el 4.1 amb ferrita, que aquest sí que tinc un de funcionant amb una sola barra, 10 voltes, i amb una sola barra, 10 voltes, o sigui, aviam si m'explico, entrem la radiofreqüència pel cable blanc, vale? Aquí és vermell per comoditat per l'hora d'instal·lar-la a la caixa. El cable blanc cap aquí, cap aquí, cap aquí, i s'uneix amb el vermell i s'uneix a massa. El cable vermell, o sigui, va cap aquí, cap aquí, cap aquí i cap al dipolo. Vale, llavors, el 4.1 amb aquest sistema, el que fem és el cable del transmissor i directament cap a l'antena. Això és l'antena, és una càrrega de 200 ohms, no, perdó, 300 ohms, aquí tenim 300 ohms, i llavors, per modificar el valo, he trobat a la web aquesta que li afegeixes de 3 a 4 voltes, jo li he ficat 4, o sigui, aquest és aquí, acabaria aquí, i li he fet 4 voltes més a sobre d'allò. Llavors li he ficat doble ferrita, que això no ho havia provat amb aquest tipus de ferrita, no ho havia provat mai, per aconseguir augmentar la potència que pot aguantar això.
Vale, si li dono a transmetre, pues, tenim 1,3, vale? Que aquí hi ha molt de cable, això és llarg, això ha d'estar muntat dins la seva caixeta. Si agafem això, la ROE puja a 1,7. La deixem i més o menys 1,3. 1,3 més o menys. I, bueno, espero que això me funcioni. Tanco la transmissió. Espero que aquest me funcioni bé, perquè el que hi ha actualment, que és fet amb tub de 32, doncs bueno, aquí no funcionava bé. A dalt sí, l'antena rendeix bé, crec. No he pogut parlar amb ningú, no he provat, no? Però bé, comparat amb les altres dos que tinc, que ja tinc un dipolo fet amb Balun de 4.1 o 1.4, és igual, amb una sola barra, tinc un que va molt bé. El vaig fer amb un d'allò d'aquests i no aconseguia baixar la ROE. Llavors he decidit pues, fer-lo amb la ferrita, i amb la ferrita m'ha funcionat. I, bueno, a la banda d'11 metres es veu que és una mica complicat per fer aquest tipus de balons que ressonin bé. He provat també d'insertar, a més d'aquesta, amb una agulla, anar provant les diferents espires i a veure si baixava la ROE. Sí, una miqueta, potser sí. O sigui, punxant, clavant la senyal amb una o altra, doncs per aquí, es modifica una mica la ROE, però no acaba d'anar bé. I aquest, bueno, he trobat que això funciona, això va bé, l'he connectat així per fer la prova, però, bueno, no és 1,3, ja no és 1,7, no? Això un cop instal·lat, se suposa que irà bé. L'antena, pues, està a uns 2 metres de la teulada, no està més. Si estés més amunt, el dipolo tancat, pues, sí que són 300 ohms. Però a l'alçada, pues, igual se'n va a 200, no ho sé. És que l'altre que tinc, que està funcionant amb un 4.1, amb una barra de ferrita, pues, també està a la mateixa alçada, inclinat, i aquesta està en posició de V baixa invertida, una V invertida, vale? I tenim, doncs, bueno, que me funciona molt bé, poqueta ROE per l'alçada que està. Però llavors, per experimentar, perquè m'agrada experimentar, vale? Doncs he lograt fer això, i he trobat en aquesta web o una altra, no me'n recordo si era aquesta mateixa o una altra, que per augmentar la potència que pot dissipar el balon, doncs posar-hi doble ferrita, i com que tenia por ahí una altra d'iguala, doncs bueno, enganxadetes així, i ja està, funcionant. Quan tingui la caixa, aquesta vegada no el ficarem un tubo de PVC, el ficarem una caixa estanca, perquè si no va bé que la pugui obrir. La pugui obrir i aconseguir modificar-lo, canviar-lo o el que sigui. Tinc una antena, una T2FD, que és de banda ampla, que també l'estic fent servir per transmetre, també funciona, però aquesta sí que puja una mica la ROE. No passa de 1,5, però tampoc, bueno, rendiment, pues, no massa, vale? Perquè no està pensada per la banda aquesta, però bueno, funciona, Vull dir,
és eficaç per fer-la servir. Funciona, però vull dir, tampoc no com hauria d'anar. Allà hi ha un Valium amb un... He provat molts, perquè està muntada pel receptor aquest i la banda d'ona llarga es quedava molt sorda. Llavors vaig fer diversos tipus de Valium i el que m'ha anat millor és fet amb un binocular que hi ha, o sigui, dos espires per una banda, que són els 50 ohms, i 6 per l'altra, de cable molt prim, perquè allò és molt petitet. És el BN202, no recordo. I el que vaig fer també va ser ficar-hi dos ferrites, perquè quan transmetia aquí tenia 1 amb 1 de ROE, al mínim, anava perfecte, però la ferrita s'escalfava. Llavors el que he fet és ficar-li dos, allargar-la i aconsegueixo que no s'escalfi i poder transmetre. Jo calculo que, he provat amb 15 watts i no passa res, va perfecte. I crec que li podríem posar més, però val més no provar-ho. Aquesta potser no sé el que aguantarà això, ho haig d'investigar. Però això promet. Vinga, apa, adéu.